A cada segon d'esforç, a cada instant decisiu, a cada moment de passió, cada cita en la història, cada record inesborrable, cada vegada que roda la pilota, que juga el teu equip, que surts a guanyar, cada vegada que sents l'esport, hi trobaràs la SER. A la nostra graella hi trobaràs tot l'esport en directe. Dani Garrido condueix el Carrusel Deportivo, l'autèntica banda sonora de l'esport. Des del carrusel t'acosten minut a minut, segon a segon, tot el que està passant sobre el terreny de joc. El Larguero, amb Manu Carreño, és el programa esportiu de referència i líder d'audiència a la ràdio de tot l'estat. Al Larguero, l'esport es pot entendre sense tremendismes, amb humor i al mateix temps amb serietat. I a continuació, la programació feta a Catalunya. Sique Rodríguez i Lluís Flaquer porten el timó de Què t'hi jugues, on l'esport i tot allò que l'envolta tenen cabuda en un format de gran espectacle sense renunciar al treball periodístic més rigorós. A nosaltres ens encanta la nostra feina, perquè l'esport és passió i la ràdio és rigor, informació. Xocolata i verdura, com sempre diem. Passió i rigor. Això és l'esport. L'esport és sentiment, és com la ràdio, és pura emoció, ho portem a la pell. Res ens fa més feliços que connectar amb la gent a través de les ones. L'esport és l'espectacle més gran del món. És entreteniment, és diversió i és companyia. L'esport també són notícies, i més a casa nostra. I la ràdio a tot arreu segueix sent el mitjà preferit per seguir el futbol i el món de l'esport. Dins del balcó hi trobaràs el suplement esportiu La Graderia del Balcó, conduït per Paula Vilaplana, posant el focus en l'àmbit esportiu català i acostant el més destacat de la jornada. L'esport és proximitat, ja sigui l'àmbit més internacional o les competicions que més ens toquen aquí a Catalunya. A la SER, totes les competicions hi tenen cabuda. Els partits del Futbol Club Barcelona són el territori de Raül Muixach i Joan Tejedora, moguts pel Barça. Segueix en directe totes les transmissions en català dels enfrontaments en cadascuna de les competicions on participa el Barça. És el teu moment. Marca el millor gol amb nosaltres. La nostra programació esportiva va dirigida a tots els públics, a totes les edats. I els que ens escolten són els teus futurs clients. Ara tu tens l'oportunitat de formar part de la nostra família, de formar part de la passió per l'esport. Prepara't per portar el teu negoci un pas més enllà, perquè cada dia a la ràdio milers d'oients ens acompanyen a la SER. Si vols formar part de la banda sonora de l'esport, ara pots fer-ho. Captaràs nous clients i consolidaràs la teva marca per convertir-te en el líder del teu sector. N'hi ha que parlen de notícies, altres som la notícia. Tu també pots diferenciar-te de la teva competència marcant el gol decisiu del partit. Hold me close, we're falling to the ground.